amb el suport de l'Associació Catalana de Municipis. La força del municipalisme. Un projecte pioner de la Universitat de Vic i portat a terme a la mateixa ciutat demostra l'efectivitat de l'art i la cultura en la millora emocional i social dels malalts amb demències i Alzheimer. Els locals d'oci nocturn podran tornar a obrir amb certes restriccions per fer front als efectes dels botellots i les festes il·legals que s'han escampat per tot el territori durant la pandèmia. El conseller d'Economia i Hisenda, Jaume Giró, va visitar la ciutat de Vic per reunir-se amb l'alcaldessa i alguns empresaris de la ciutat i conèixer la situació que ha deixat la pandèmia. El Voltregà domina durant bona part del partit el Barça, però acaba sucumbint a l'efectivitat de Pau Bargalló i Ignacio Alabart i perd 2-3 el primer partit de la Parlem Hoquei Lliga. El grup de recerca de salut mental i innovació social de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, ha liderat el projecte Vic Cultura i Alzheimer, una investigació que determina que l'art, la música i la cultura en general són elements que milloren el benestar emocional i cognitiu de persones amb demència i també incrementa la seva participació social. Segons les dades derivades de l'estudi liderat pel coordinador d'aquest grup de recerca, Salvador Simó, les persones amb Alzheimer que participen en activitats culturals milloren en humor i autoestima, augmenten la comunicació amb familiars i cuidadors i trenquen diversos estigmes. És un projecte de ciutat, és intergeneracional i una de les coses que fem és treballar la temàtica de l'Alzheimer i abordar l'estigma des de tots els nivells de la societat. És un projecte que busca la qualitat, no la quantitat. Penseu que cada sessió està molt i molt pensada, conjuntament amb l'Institució d'Art i Cultura, conjuntament amb els artistes, quines peces de cada art es contemplen, per què es veu cada una d'aquestes peces, què busquem, quin diàleg busquem. Vull dir, no és un tema de quantitat, sinó de garantir la màxima qualitat per les persones amb demència i Alzheimer. Marina Geli, coordinadora del Centre d'Estudis Sanitaris i Socials, ha explicat algunes d'aquestes evidències. L'Alzheimer és un problema de salut pública a nivell mundial i a Osona hi ha més de 3.000 persones amb aquesta malaltia. Perquè, curiosament, les persones que sabien tocar un instrument continuen sabent bastant de temps tocar un instrument. És bastant sorprenent, les persones que no m'han vist, una persona que no reconeix el teu nom, en canvi sap tocar el violí. És a dir, això és així. I això, per això també hi ha un punt de coneixement mutu, i aquí acabo. També fem acompanyament en els artistes, acompanyament als gestors culturals, acompanyament als educadors, barregem professionals, perquè tothom tingui més coneixement, perdem una mica la por o la recança de dir potser no li estic fent bé, etc., que són habilitats que s'adquireixen des del coneixement i habilitats. Des de l'Ajuntament de Vic i la Regidoria de Benestar Social s'han posat al costat d'aquesta investigació i han refermat el seu compromís amb les persones amb dependències. Posarem fil a l'agulla per dissenyar una proposta d'activitats nova de cara a l'any 22, val? I ho continuarem fent amb la complicitat de tots els que heu format part d'aquest projecte, com d'altres coses fem a la ciutat, no? I que per això fem coses grans. Tenir una universitat sempre ens dona aquella potència, aquell coneixement, aquelles possibilitats de fer recerca, per tant ens dona doncs, molta solvència, no? Això és molt important. La xarxa d'entitats socials i culturals a la ciutat, que també és important i sòlida, també ens dona molta solvència, i després tots els professionals, no?, que des de les diferents disciplines doncs, també ajuden a que aquests projectes doncs, flueixin al màxim. El rector de la Universitat de Vic, Josep Aladi Baños, que ha participat en diverses investigacions a l'entorn de l'Alzheimer, ha donat rellevància a aquest projecte per la complexitat de la malaltia i pel que pot aportar a les persones. És difícil amb els temps actuals creure que es pot fer una bona medicina sense tenir una percepció i aplicació del que les humanitats ens donen. Les humanitats, i això ja sé que és una obvietat, no fan més que centrar la seva atenció en els humans. I per tant, tot allò que ens és humà ens és proper i en el cas de la medicina també.
La primera prova pilot del projecte Vic Cultura i Alzheimer es va fer l'any 2018 i aquest projecte té continuïtat en altres recerques en col·laboració amb el CCCB, l'Auditori o el Museu Thyssen. La reobertura de l'oci nocturn ja és una realitat. Després de mantenir-lo tancat durant tot l'estiu, el govern permetrà que, a partir d'aquest dijous, puguin reobrir en espais exteriors i fins a les 3 de la matinada. Els locals tindran 30 minuts més per poder desallotjar els clients. Aquest és un primer pas després de moltes setmanes de tancament. Pel que fa a la reobertura de l'oci nocturn en espais interiors, caldrà esperar. Tot i així, ja s'han avançat algunes mesures per a poder-ho permetre. En aquest moment, les dades epidemiològiques, si bé van bé i ens permeten anar avançant en la normalitat, encara hem de ser prudents. I això ens fa que avui fem, un primer pas obrint les terrasses exteriors, però que amb un horitzó proper ens emplacem en el sector per estudiar amb quines condicions podem obrir també els espais interiors de l'oci nocturn. Aquestes condicions passarien per limitar l'aforament encara, perquè hi haurà altres activitats que encara probablement estaran limitades, perquè probablement es pugui ballar i que es demani el certificat Covid per entrar en els espais interiors de l'oci interiors i exteriors de l'oci nocturn. Els últims dies s'han vist imatges de macrobotellots i de persecucions de joves a la policia. Arran d'aquestes imatges es va demanar la reobertura de l'oci nocturn. Tot i així, el secretari general d'Interior, Oriol Amorós, ha desvinculat la decisió de reobertura als incidents. Hem pres les decisions d'obrir en funció de les dades epidemiològiques i totes les decisions que pren el govern les pren en funció del criteri de salut pública i d'interès per la salut del conjunt de la ciutadania. Ara bé, també és cert que si bé no podem establir una relació unívoca entre horaris d'obertura d'una determinada activitat i botellots, també és cert que tot ajuda i que per tant hem vist aquest cap de setmana com alguns territoris amb horaris diferents han tingut macrobotellots molt més grans que els de Catalunya, que els viscuts a Catalunya, però certament tenim una preocupació pels que hi ha a Catalunya i tot pot ajudar. Les dades epidemiològiques permetran aquesta nova mesura, a l'espera encara de si el retorn a la feina i a les escoles pot comportar una sisena onada. Ara mateix, les dades de risc de rebrot, d'incidència setmanal i de positivitat són les més baixes des del juliol passat. Ara bé, Osona es troba entre les tres comarques on encara el risc de rebrot es troba per sobre dels 100 punts. El conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya, Jaume Giró, va visitar el passat divendres l'Ajuntament de Vic per conèixer diferents projectes de ciutat del consistori. Giró va visitar diferents racons històrics de la casa consistorial i va poder sortir al balcó de l'Ajuntament, on va poder veure una de les panoràmiques més boniques de la plaça Major. Jaume Giró es va reunir amb l'alcaldessa de Vic per parlar dels reptes de futur de la ciutat i del país en l'àmbit econòmic i d'hisenda. Giró també va aprofitar la seva estada a Vic per signar el llibre de visites d'honor del consistori. Després de la visita a l'Ajuntament, el conseller Giró va visitar les instal·lacions del grup Girbau, una de les empreses més importants de la comarca a nivell de facturació, i va poder parlar amb alguns dels seus responsables per conèixer la situació econòmica que ha deixat la crisi de la Covid-19 a les empreses tecnològiques del territori. El Club Patí Voltregà va estar a punt de protagonitzar la gesta de la primera jornada de l'Hockey Lliga. Els homes de Manolo Barceló van aprendre la lliçó de la Lliga Catalana i van plantar cara al totpoderós Barça. El Voltregà no va tardar ni un minut a posar-se per davant el marcador. El Barça va servir de centre i va tenir la primera ocasió clara, però en una rematada llunyana, Aleix Moles va tallar el llançament de Pau Bargalló i va activar una contraràpida que Gerard Teixidor va transformar sol davant d'Aitor Egurrola. El Barça va continuar atacant en perill i pressionant la sortida del conjunt de Sant Hipòlit, però un bon Lino Luzon mantenia la porteria a zero.
Quan el Barça ensumava el gol, un nou contraatac va propiciar una targeta blava per Matías Pascual. El mateix Gerard Teixidor, que havia provocat la falta, va fer ballar i gorrola i li va clavar la rematada a l'escaire. A pocs segons pel descans, la parella arbitral va mostrar targeta blava a Arnau Canal després d'una caiguda del jugador voltreganès a l'àrea rival. Pau Bargalló va ser l'encarregat de llançar i transformar la falta directa per fer el 2-1 a les portes de la mitja part. A la represa, el Barça va continuar posant setge a la porteria del Voltregà i els locals buscaven el perill al contraatac. Lino Luzón continuava aturant tot el que li arribava. Les oportunitats anaven caient una rere l'altra. El Voltregà va aguantar 15 minuts d'embats blaugranes fins que Ignacio Alabart va aconseguir perforar la porteria de Lino després d'una pèrdua al centre de la pista del Voltregà. Els de Sant Hipòlit van estar a punt de tornar a avançar-se al marcador, però en la recuperació, Pau Bargalló va creuar la pista de punta a punta per connectar un gran xut de cullera i donar l'avantatge definitiu als blaugrana. En un final no apte per a cardíacs, els dos equips comptaven amb 9 faltes al seu marcador. A un minut pel final, Arnau Canal va provocar la desena falta blaugrana. L'especialista Gerard Teixidor va buscar aixecar i picar, però la maniobra no li va sortir bé i la rematada va ser alta. Manolo Barceló va arriscar i va provar un 5 contra 4, però el Voltregà no va ser capaç d'arribar a porteria i el Barça va poder defensar el 2-3 fins al final. Amb el suport de l'Associació Catalana de Municipis, la força del municipalisme.